Tot seguit anem a procedir a la lectura del manifest. Bufen mals béns per als serveis públics. Els governs estan fent-nos pagar una crisi que no han causat. Còmplices dels imperatius dels mercats financers i de les exigències del neoliberalisme, els governs espanyol i valencià s'han marcat un plan ben traçat que, en benefici dels seus interessos, es conduís al retrocés polític i social, fent caure la crisi sobre els sectors més dèbils, però preservant i fins i tot acreixent els guanys i els avantatges dels qui més tenen i combreguen en la seva ideologia. Un pla que passa pel desmantellament de l'estat del benestar que tants esforços de tantes generacions ha costat bastir. D'una banda, l'anunci de la privatització de la gestió sanitària pública obre la porta a les empreses privades per a fer negoci de la nostra salut i per apropiar-se de la seva gestió, a la qual cosa aquestes empreses podran determinar quins serveis i prestacions dona la sanitat pública i quins no, en funció dels beneficis econòmics i no atenent les necessitats dels usuaris. S'enceta així el temps en què els rics dictaran quina sanitat han de tenir les classes treballadores. Després d'haver esclatat el negoci immobiliari, comença el negoci sanitari. Una sanitat pública que ara es veu amenaçada amb l'adopció de mesures com la supressió de consultes i personal, ambulàncies sense metges, desabastiment d'algunes medicines. D'altra banda, l'escola pública està patint greument les retallades, unes retallades que vulneren els nostres drets i posen en perill la igualtat d'oportunitats, la cohesió social i, per tant, el futur de l'alumnat, els nostres fills i filles. Si bé les retallades s'han presentat com una conseqüència indesitjable però inevitable de la crisi econòmica, el ben cert és que s'emmarquen en la política de sostracció de recursos a l'escola pública que, des de fa anys, el govern valencià ha portat a cap. Acomiadament de milers de professors i professores els dos darrers cursos, empobriment de la qualitat de l'ensenyament amb la reducció de grups i línies, atac a l'ensenyament en valencià, eliminació de programes de compensatòria, cosa que afecta precisament els qui més ajuda necessiten, reducció o supressió de recursos bàsics del sistema educatiu, com la inversió en infraestructures o les ajudes en educació infantil, o reduint alguna cosa tan elemental com la neteja dels centres. A més, no es paga allò que es deu en transport, menjador, bo llibre o despeses de funcionament dels centres, exposant-los a la paralització virtual. Rebaixa de salaris des de l'any 2010 que impliquen com a mínim 3.200 euros anuals per als treballadors i treballadores. Desprestigi de la tasca docent, tot presentat pel col·lectiu de mestres de la pública com a poc treballador i al mateix temps exaltació d'allò privat o concertat. I per acabar de derogar, el decret llei autonòmic 1/2012, el Real Decret Llei 14/2012 del Ministeri d'Educació i el desenvolupament d'aquest últim a la nostra comunitat, publicat en el DOC del dilluns passat, comporten un atac sense precedents al sistema públic educatiu que la nostra societat democràtica ha assolit per garantir la qualitat, l'equitat i la cohesió social, ja que contemplen l'augment de les ràtios un 20%, com a la llei dels anys 70, amb el consegüent minvament en la qualitat educativa, l'augment de nombre d'hores lectives del professorat de secundària, que pot dur a l'acomiadament immediat de fins a 8.000 professors i professores interins i al desplaçament de milers de funcionaris de carrera, la reducció de les modalitats de batxillerat, la reducció de grups d'FP i la no substitució de professorat malalt fins als 10 dies de baixa, l'increment del preu de les matrícules universitàries i la disminució de les beques. Totes aquestes retallades afecten l'escola pública, mentre la privada concertada queda al marge. El ministre Wert sembla interessat a afavorir la privatització d'un dels darrers sectors en què encara es conserva l'estat del benestar. Vol que l'educació pública acabi sent subsidiària de la privada, un nou model que queda en evidència en els atacs a la laïcitat de l'ensenyament, amb l'eliminació de l'assignatura d'educació per a la ciutadania i la imposició d'una altra assignatura centrada en uns valors socials excloents, amb l'increment de subvencions i la donació de solars a centres concertats, que adoctrinen religiosament, que segreguen per raons de gènere o que dificulten al màxim la matrícula d'immigrants. És a dir, un model privat pagat amb els diners públics que, paradoxalment, se li sostrauen al sistema públic. Un model que, en definitiva, aprofundirà l'escletxa de les desigualtats econòmiques i socials. I qui són els afectats de les retallades educatives?
Més enllà de les conseqüències per als treballadors i treballadores de l'ensenyament a la reducció dels drets laborals i salarials, els perjudicats per aquesta política són els usuaris, les mares i pares que portem els nostres fills als centres públics i que observem com, any rere any, els serveis educatius van degradant-se alhora que es produeix la massificació en les aules, la falta de professorat, la desaparició de programes específics. Però realment damnificats són els nostres fills, abocats a una educació amb mancances, com a conseqüència de la miopia política que pateixen els responsables actuals de l'educació i que els fa retallar la inversió de futur que és l'educació. Al capdavall, la gran perdedora serà la societat, una societat sense futur.